Bon dia, bona tarda, bona nit, quan sigui que ens esteu escoltant. Benvinguts i benvingudes a La Veu de l'Hoquei, programa número 81. 81, tornem a ser 4 a l'estudi, ja ho sabeu, estem acabant la temporada, l'Hoquei té moltes veus interessants i aquí les fem anar totes a un dia més. Us recordo que avui tenim feina, tenim molts temes a parlar, aniré ràpid, deixeu-nos un like, doneu-nos suport com feu sempre, que us estem molt agraïts i ens va molt i molt bé. Avui ens visiten jugadores del Vila-sana, que ens fa molta il·lusió rebre-les aquí a l'estudi. Luchi Agudo i Anna Salvat, benvingudes a les dues. Moltes gràcies. Portera d'aquest projecte molt ambiciós i la que ha estat considerada millor jugadora del món. Ho tractarem en aquesta entrevista, a veure si ho preguntarem a ella, si també ho veu així. Les coneixerem... Sí, no, perquè ja sabia cap a on anava. Les coneixerem a fons, com dèiem, indagarem què passa a Vila-sana, com ha acabat la temporada, com preveu la Copa de la Reina, preguntes ràpides i tot això que fem cada programa, no? Sí, i fins i tot, veiem... Ui, aquí, nosaltres sempre ens agrada una mica que hi hagi la mala maror. Parlarem de rivalitats avui també. Ens agrada. T'agrada? Sí, les rivalitats ens agraden. Així que... Comencem, sense més preàmbul, amb l'entrevista de les dues convidades. Estàvem fent aquí el comentari de que hem de tenir un català lent. Sí, millor, per acabar d'entendre-ho bé. Perquè, Luchi, tu vens d'Argentina, ja fa una colla d'anys que ets aquí, són... 4 temporadas. 4 temporadas. Sí. ¿Y qué tal? ¿Cómo vas a aterrar a Vila-sana? Bien, empecé, me llamaron desde estando en Argentina, porque me vine después de Gijón. Y nada, me dijeron si estaba interesada en venir a Vila-sana. Empecé a buscar en internet. No, ¿qué es esto? Era como, no aparecía literal en internet. No sé, era raro. Y dije, ¿dónde me voy a meter? Hasta que, me fui enterando de que iban a venir algunas argentinas también, amigas, y dije, me animo. Sí. Sí. Y nada, ya estoy 4 temporadas, estoy bien. Así Clar, que quan ho busques, és un poble de poc més de 700 habitants. Sí, 700 habitantes. Sí. Eran muy poquitas. Y nada, estaba Jimé Ortiz en San Juan también, y ella estuvo acá, así que le fui preguntando a ella también qué onda, cómo era el pueblo, que, me decía, no tiene nada, pero bueno. Però estàs contenta després sí, de 4 contenta, anys? Sí, aparte estoy con mi novio y estoy acompañada, así que... Vale, o sigui, creant una mica la vida allà, gairebé. Sí. Molt bé. I un Vila-sana, Anna, també, per fer-nos partíceps, que diu, poble petit, però que heu sigut campiones del món. Ara farà un mes, no? Ara farà un mes, amb la Intercontinental. Com es va viure això? Home, va ser heavy, perquè al final crec que el Vila-sana sempre ha apostat molt pel hockey femení, llavors aconseguir un mundial a Argentina amb 4 argentines a l'equip és molt heavy, més per un poble de 700 habitants. Era el primer títol? No, el primer títol, la Supercopa d'aquest mateix any. És veritat. Us ha vingut tot el mateix... A la temporada. S'ha fet esperar, no? Però al final... És que heu tingut moltes oportunitats. S'ha fet esperar. No sé com s'ha viscut aquesta espera. Al final crec que portàvem 2 o 3 anys ja arribant a finals, ensenyant que el Vila-sana podia arribar a guanyar un títol, i crec que ens ho mereixíem, perquè hem perdut bastantes finals a penals, i a penals ja és una mica més loteria, però al final crec que ens ha sortit bé aquest any, la Supercopa i ara el Mundial fa un mes, llavors crec que de moment per bon camí. Ara ho has esmentat i teníem el melonet per més endavant, però per tocar-lo ràpidament, penals, realment, les tandes de penals ha sigut una mica el fantasma que ha tingut el Vila-sana, Sí, veníamos desde el primer año perdiendo por penaltis, pero sabíamos que teníamos que seguir practicando y se nos dio ahora justo el primer título por penaltis. Mira. Yo creo que la gente no nos tenía fe, pero Clar, ahí... És allò que ja hi arribes a penals i tens una mica de... no? El que ha passat anteriorment, a veure si ens en sortim. Venen fantasmes quan hi ha tant de penals? A mi la gent m'havia dit quan vaig veure que arribava a penals, m'ho vaig plantejar. Hay gente que se fue afuera, no Sí, hi ha gent que va sortir al pavelló, hi ha gent que va dir marxo i quan acabi ja torno a entrar perquè no puc. Perquè al final, clar, ja portàvem que eren 3 finals a penals. Sí, entre semis... Té crueltat. No, vull dir, però ara ho he aconseguit. Més amb el Gijón, no? Jo en recordo un parell amb el Gijón. Un parell amb el Gijón, un amb el Fraga. La Champions amb el Fraga, no? La Champions a la Corunya amb el Fraga. A cada títol tens una tanda de penals que et marca una mica. Però aquella final és la que us permet anar a jugar a la Intercontinental d'aquest any, cert. Per tant, vau tenir el pas a aconseguir el títol finalment. I esperem que no s'hagi de decidir en penals, o sí, però que tenim aquesta setmana, és Copa de la Reina. Sí. Jugueu el
divendres hem dit contra el Voltregà, primer enfrontament. Sí. Aquest títol què? Arribarem a aixecar-lo algun any? Home, sí, estaria bé aixecar-lo. Objectiu, I si podem aixecar aquest any, millor. Objectiu. Sí, sí. Vale. Sí, I per fer-ho, doncs, digues. Que estaría bueno terminar ganando un título, también para poder compartirlo con muchas compañeras que ya no van a estar, así que terminar ganando estaría bien. Y más la Copa de la Reina, que bueno, todavía no lo ganamos. Clar, que és desitjada, no?, per la gent de Vila-sana. I per tant, o sigui, clar, a més, per les característiques del calendari, la preparació, com ha sigut per aquesta Copa? Us arriba molt és l'última cosa que hi ha, pràcticament. Sí, ha sido raro, porque al final, en teoría, la íbamos a jugar en febrero, la fueron postergando, y que sea lo último, es como raro, porque al final son las clasificadas de la primera vuelta. Yeah. Le explicas a la gente y no entienden tampoco, porque ¿qué hacen jugando la primera vuelta? Pero bueno, ya lo teníamos en mente, ya sabíamos que nos tocaba y nada, teníamos que seguir entrenando para esto. Creieu que sigui tan enllà en el calendari li treu una mica d'importància o no? Jo crec que sí, perquè al final es classifiquen de la primera ronda els 8 primers, llavors aquests 8 primers poden canviar a la segona ronda. I de fet ens va passar fa 2 anys que nosaltres amb el Vigas, precisament, que vam jugar contra elles, i just quan vam jugar contra elles ja havien baixat en aquell moment. Nosaltres estàvem celebrant que havíem guanyat i elles estaven com mig celebrant que havien jugat un bon partit i que s'acabava l'Hockey Lliga per elles. És una anomalia, això. Sí. Jo no sé, perquè clar, a veure, no sé realment, clar, l'hoquei a Argentina, jo no sé com acaba de funcionar a nivell federatiu, però tu, per exemple, venint de... Fas que no, però tu entens que passi això aquí o no? A ver, no es normal que pase, no deberíamos jugarla, pero bueno, ya está. En Argentina no es muy organizado. No, clar, és que o sea, mentre ho deia et mirava i dic... Claro, no, o sea, acá es muy organizado en cuanto a fechas, si bien hay algunas, pasan cosas como en todos lados, pero no, en Argentina no tenés las fechas desde principio de año hasta fin de temporada, cada fecha, ¿no? O sea, no queda van tan clar el calendari i vas fent... Si anem igual, una mica amb el... Sí, no, però acá està muy estipulado, muy organizado. I Argentina, clar, abans has dit que va venir a Vila-sana una mica en massa o en grup, no? Sí. Perquè sou 3 o 4 argentines que viatgeu cap aquí. Una mica el nivell d'allà també potser ha quedat tocat. ¿Ha baixat una mica o no? ¿O cómo ha quedado? Sí, a ver, antes de que nos viniéramos sí había buen nivel. A ver, no solo cuando nos vinimos nosotros, sino antes, sí. Años antes, cuando estaba Adri, Dai, bueno, muchas chicas de la selección, ahí había mucha competencia. Pero bueno, ha ido bajando de a poquito. Ahora está más parejo, pero creo que el nivel no es tan alto como, o sea, no se compara con el de Hockey Liga, porque al final están las mejores jugadoras acá. Clar, o sigui, quan allà algú destaca pel seu nivell individual, sí, salta cap aquí a Hockey Liga i allà queda una miqueta... Vale. Sí. Dubte la vista que tenia. És que ara pensava que es feu una bona dupla, perquè és com si diguéssiu, tu tens 18 anys, no? Sí. I tu... La vieja. No es pregunta això, però són 35, no? Tinc aquí apuntat, que vas apuntar tu, que els vas fer la setmana passada. Divendres aniversari. Per molts anys. Sí, felicitats. I que és un bon, o sigui, és un bon dur, jo no sé... Aquesta dualitat... Dues visions. Clar, tu també tens competència a la porteria i, no sé, a nivell de rols, aquest equip com està estructurat? Perquè són dues visions molt diferents, no sé, tu mateixa, Anna. No sé, jo crec que al final també no ens ho agafem ja edat, sinó experiència de... Doncs la Luchi comparteix l'experiència amb mi i jo, com ho veig des del meu punt de vista, igual que amb les altres jugadores, jo crec que al final sí que són punts de vista diferents, però l'experiència també ajuda i llavors, doncs, normal, vull dir, no ho tenim molt en compte tampoc. Sí, però fa l'experiència, o sigui, fa la de que has d'aprendre, o sigui, s'aprèn d'aquestes... Sí, òbviament, i ja tenim una jugadora que s'ha considerat la millor jugadora del món, doncs ja t'ho agafes d'una manera diferent, vull dir, vaig arribar aquí a Vila-sana i vaig dir, és que convertiria vestuari en una campiona del món, ojo. Ja, fa com més importància al projecte, no? De tenir aquí els cromos, tenir els cromos de veteranes. El primer que et diuen quan et truca a Vila-sana és, bueno, tens la Luchi Agudó a l'equip, tens una campiona del món, tens una... Jo per mi, que és la millor jugadora del món ara mateix. Ara mateix, fixa't. Jo sí, jo per mi sí. No. Ella diu que no i ella dirà que no, i ella ho negarà. Ella ho negarà, però jo crec que sí. Sí, avui, en aquest moment... Sí. No estás gens d'acord, veig, Però per què no? Porque hay un montón de jugadoras. A ver, para mí no hay una mejor jugadora del mundo, no. Hay muchas muy buenas y diferentes al final. Però bueno, potser hi ha arguments, potser per... Però és un nom poder o un títol personal que et posa pressió?
O no, No. o és que no ho consideres des de Es la que no lo humilitat? considero. No, yo juego, yo mientras disfrute ya está, o Vale. sea, no me pongo un peso. Vale, Eso vale. I això és una de les Calma. raons perquè la considero una de les millors jugadores del món. Per la humilitat, no? Vale. No, clar, perquè els millors o les millors no senten la pressió de ser-ho. Molt bé. Ahí ho tens. Pues fora, Què lliure, et sembla? lliure de Està pressió. bé, no? És un bon- Sí, no, jugar ja està. Però és que clar, és que vens sent otorgada la millor jugadora del món des de fa molts anys, perquè vaig veure 2010 o 2014. Sí, en el 2010 dieron el premio a la mejor. Però és que 2010 Sí. fa bastants anys ja. Tenía 20 ya. Jo en tenia 4. Era Uau! Alla, Clar, és que 2010... Clar, Es queda vull dir, enrere, és una trajectòria que al final també et fa estar millor o no, però a dalt de tot, no? I ara amb un equip molt competent, molts anys seguits. Sí. Això hi ha una mena de secret per anar-ho mantenint? No, a ver, me gusta mucho el hockey, tengo una pasión enorme por el hockey y nada, me gusta estar bien, me gusta entrenar, todavía no se me van las ganas de seguir compitiendo. No, no. Así que yo creo que al final es eso, el tener ganas y tener ganas de competir, de estar bien y O sigui, de mentre- ayudar al equipo, ¿no? Mentre hi hagin ganes, hi haurà la Luchi jugant, Sí, sí. i això queda molt encara. Y es preocupante, sí, Ay. no sé cuándo se me van a ir las ganas, preocupante, no sé cuándo se me van a ir las ganas, eso es. Però de moment encara Eh, tenim ganes, eh? sí, sí, I de temporada que moment. ve i així... Sí, voy año a año y Año a voy año. viendo cómo me siento también. Tu la veus amb ganes, tu? O sigui, els entrenaments? Sí, sí, La veus a tope, eh? està a tope, està a tope. No, i en aquesta pregunta que us feia l'Arnau una mica contraposar també... Clar, és que tu has dit, quan ella ja era la millor tenies 4 anys, però és que tu també ara certament has arribat com en un gran projecte i ja tens també, o sigui, has anat amb la selecció i europeus i vinga, i amb 18 anys. Sí, és No, que jo també- vaig també és començar, vaig començar molt d'hora. molt d'hora, eh? Que té ara. 18 anys ara. Jo vaig començar molt d'hora, llavors ja és compartir experiència amb gent que al final, de fet jo sempre ho dic, jo feia anar amb la selecció i jo aquell mateix any al Nadal les havia anat a veure a jugar un partit i jo havia demanat autògrafs allí mateix. Vull dir, va ser un any molt heavy perquè o sigui, al Nadal havia demanat autògrafs i a l'estiu estava entrenant Estaves al amb elles costat. ja. Això és una mica un somni, no? O no? O què? Sí, totalment, totalment. És que pel bagatge d'això, de convocatòries i d'haver estat ja anys a l'elit, per dir-ho així, semblaria que n'has de tenir 22, 23, saps? I, vull dir, la dada em va sorprendre que tingués 18. Estarà cansada de jugar, o sigui, tingui 25 anys, no? Bueno, clar, és que som... Sí, són anys, són anys. Com allarguis gaire, cuidado, que pots estar No, estirarà. 30 anys jugant a... La Bueno, trajectòria ella, de la- tant com ella diu que va any a any, jo també vaig any a any. Sí. Sí, jo sí, perquè no m'agrada, jo què sé, d'aquí 3 anys, jo què sé què faré d'aquí 3 anys. Pues ara estic aquí... Ui, és una pregunta que costa molt, eh? Sí, Com clar. et veus d'aquí 5 anys? No, és que no. És que no ho sé, jo em veig la setmana que ve tinc Copa de Rei. Sí, Ja està. Vale, Partido a perfecte. partido, eh? Pas a pas. És el... I què ens queda aquí per tocar? Hem dit... Bueno, podem parlar una mica, també, que l'any que ve, dèiem, no? Algunes jugadores marxen, també algunes n'arriben, perquè realment es va anunciar, ara ja fa uns mesos, però es venen reforços totxos, a més. O sigui, és un Fitxatge top cap a Vilassar. Són d'aquests moviments que molen. A la gent ens agrada. Us motiva, també us mola? Com ho veu, això? Home, que vingui una persona com Aina Florenç a l'equip és heavy. És fort. és un projecte molt fort i crec que ho agafem superbé, sobretot a l'equip, en tenim moltes ganes. I al final és acabar aquesta temporada i doncs, començar a encarar ja la de l'any que ve. És aquesta il·lusió conjunta de millorar, suposo, els resultats i de fitxar-la per tal de complir objectius i tal. Internament suposa cap amenaça com perquè algú es quedi amb menys minuts, saps? Per ella no. I per ella... Jo ja comparteixo porteria i ja m'he de jugar els No, i per minuts. ella segurament tampoc, però a nivell de l'equip, vull dir, Bueno. potser algú que no quedarà més... Con menos minutos, Sí. decís. Yo creo que, no sé, al final con el equipo que vamos a tener, quizás algunas juguemos menos minutos, pero hace bien al equipo porque es mucha más rotación, vamos a estar más descansadas y con el equipo que vamos a tener yo creo que va a poder más jugar goles, cualquiera. Bueno, sí, eso claramente en sí. o sea. principi. No, és que és fitxatge galàctico, En principi, pràcticament. sí. O sigui, això és com, vull dir, fitxar el cromo. Sí, es como la pieza que És la faltava. mierda, o sigui, és que l'any que ve... Molt bé, no t'ho ganes, no t'ho Favorites, ganes. Favorites, perquè, clar... No sé. Bueno, Per què? haureu A de, tot? home, no, però jo crec que haureu d'agafar aquest rol i assumir-lo també. Hòstia, si fitxeu una jugadora així,
bueno, anar pujant als graons. Sí, jo crec que seran adaptar-se entre nosaltres, entre elles, i al final no serem l'únic equip. Vull dir, el Fraga també s'agafa gent, el Gijón també fitxa gent, llavors al final no serà només Vilassana, sinó que seran... No, sí, moviment n'hi ha a tot arreu. Vull dir, tots els clubs s'han acomiadat aquestes últimes jornades de jugadores. Sí, però aquest moviment... I aquest és gran, que el rebeu. Molt bé. Saltem a preguntar ràpides així. Per anar... Una cosa, Eloi, se sent música de fons o no? Sí. Tenim música, perfecte. És que jo tinc un problema que tinc sordesa, crec. Va, som-hi. Vinga, Luchi, començo per tu. Toma ja. Clar, no sé si alguna vegada has vist algun programa dels nostres. Sí. T'ho recomano, si no, perquè algunes... Pel català. De la Vale, Eloi. Molt bé. Una abraçada a la Vale des d'aquí. Va dir que l'objectiu era guanyar la Lliga amb el Manlleu. Em va saber greu després com que no ho han aconseguit. Però bueno, s'han de tenir objectius al final, no? Quan fitxes d'aquí... S'ha de ser ambiciós i optimista a la vida. Bueno, què fa especial el Vilassana? Tu què diries que fa especial el Vilassana? ¿Qué? ¿Qué hace especial al Vilassana? Que sea el pueblo más pequeño de Europa o de, no sé, del mundo. De Europa, Yo creo que no sé, y al final eso hace que sea muy cercano a la gente. Va todo el pueblo a vernos, eso está buenísimo, así que yo creo que eso lo hace especial. És que és algo molt simbòlic i que sempre m'ha picat molt la curiositat. Jo sempre he pensat... Un poble petit pot conquerir... T'ho imagina't, que hi ha per exemple, imagina que s'organitzés una copa o el que sigui, per exemple, com a Lleida, per exemple, que està molt a prop de Vilassana, i jugués al Vilassana a la final i tot el poble anés a veure... Totes les cases estarien buides. Sí. No hi hauria gent al poble, perquè... Saps? Vull dir, és tan petit i tothom anés cap allà... Bueno, o sigui, tothom està ficat amb l'hoquei, Sí, és que va passar alguna cosa així. Vull dir, nosaltres vam tornar al Mundial i nosaltres ens fan una rebuda a les 8:30 de la nit, que és com vam arribar d'Argentina. Tot el poble ens espera allà davant, o sigui, a l'entrada del poble ens espera mig poble, quasi tot el poble, allí esperant-nos a que arribéssim nosaltres a Argentina per celebrar el Mundial amb ells. És que és una cosa seva, és una cosa seva encara que no vinguin del món del hoquei, poder, però s'interessen i recolzen a l'equip, no? Per estar-hi sempre. Vosaltres viviu allà, com a tal, a Vilassana? Sí. En diferents pisos? Sí. Tu estàs amb companyes, poder? Jo estic amb companyes, estic a una casa rural on som 3 d'hoquei lliga i noies del Nacional, i ella està just davant meu. En plural, Sou 5 o 6 allà? Som 9. Casa rural? Casa rural. És una casa... Molt bé. És una casa rural que és com una masia... No, és la casa rural. És la casa rural, se li diu la casa rural del Vilassana. Quina fantasia. Però és una llum... O sigui, habitacions tipus masia, de pedra i això. De pedra, són habitacions normals de tota la vida. Rural es un piso normal, ¿no? Está dividido en dos. Sí, exacte. Es un poco con madera. Perquè li diem casa rural perquè és una casa bastant gran. Està una mica apartat. Bueno, és que clar, tampoc hi ha molt... No, apartat no, està just... Tampoc hi ha molt trànsit i molt centre al poble, no? I tu, Luchi, has dit abans amb la teva parella, no? Estoy justo enfrente, sí, con mi pareja. Molt bé. Més tranquil·la. Sí, estamos tranquilos. Sí, més tranquil·la. Si estiguessis allà amb 9... No, Hi ha caos per allà o què? Hi ha caos, però ja està bé, així no ens avorrim. Vale. Bueno, ja està bé també, sí. Efectivament. Tal qual. Compartiu somni per complir a l'hoquei? Un sueño que... Compartim. Sí, bueno, al final aconseguir... O sigui, compartim la passió per l'hoquei ja per si, llavors pues, tot el que... O sigui, com per mi pues, guanyar o compartir aquesta passió per l'hoquei, llavors jo crec que ja és compartir somnis de per si. Vale, en la passió. Sí, al final en títulos, poder també, son ¿no? objetivos más que sueños. No sé, justo veníamos hablando que teníamos ganas de volver a San Juan. Eso sería un sueño para el año que viene. Jugar. Sí. Porque al final estuvo buenísimo compartir con toda la gente de San Juan, con tanta gente que no esperábamos. Así que, nada, eso sería un sueño. Sí. No, i podeu explicar l'anècdota? És que m'ha fet gràcia el que han explicat abans fora d'antena, el que van regalar pràcticament tornen què va passar a Argentina? En banyador, perquè no... Nos quedamos sin cosas. Sí, bueno, perquè la gent t'ho demanava tot, que si tot vol dir
Roba. Els materials. Material, tenim moltes jugadores que arribem a Vila-sana i no teníem genolleres, guants, estics, vam haver de demanar-ne perquè s'havien regalat i és que t'ho demanaven tot, demanaven estar al coletero, demanaven qualsevol cosa. Però allà va ser com molt per fanatisme o perquè gairebé us van saquejar d'agafar material me faltan camisetas sí. No, había tanta gente y sobre todo niñas que te iban pidiendo y te da cosa decirles que no. Claro, que es decir que no, es que claro, está feo. Se largaban a llorar, ya se volvieron en un momento muy intensos, pero bueno, nosotros tratábamos de regalar lo que más podíamos, pero el que se encargó de regalar todo fue el delegado. Ya un responsable. De repente ibas así y veías al manito regalando todo, pero bolas, palos, todo. Però això era... Però, o sigui, eren nenes argentines, no del Vila-sana, o sigui, gent que van allà a veure el... Bueno, és que nosaltres també vam tenir... Bueno, es va tenir la idea de fer unes samarretes per emportar-nos a l'Intercontinental i regalar-les abans dels partits perquè ens animessin a nosaltres. Llavors tenir com la gent d'Argentina... Tenir color al vostre... Claro, i fer que l'Aldo Cantoni, en vez de ser neutral, perquè clar, al final ni Fraga ni Vila-sana són d'allà Argentina, doncs que siguis més del nostre costat, més groc, que no... Hòstia, bona pensada. Molt bona jugada d'anar allà a conquerir una miqueta d'afició. Al final también nosotras éramos 4 sanjuaninas y teníamos mucha familia, amigos que iban a votar por nosotros. Así que también pensamos... Hòstia, molt bona, aquesta. Allà en general, i com tu ets d'allà, o sigui, certament sí que amb els esports, o en general, hi ha com aquesta passió i fanatisme que quan ve la gent es viu molt diferent. Tornar-se bojos. Sí, más en San Juan por hockey sobre patines, como nacés y te ponen patines. Así que... San Juan pel hockey seria com si fos el Rosario pel futbol, ¿no? És com un... Sí. Más Buenos Aires en realidad está muy... Sí. Pero sí, San Juan es hockey. Hay otros deportes, però no són tan importantes com hockey. Que guai. Doncs espera, desitgem que podeu tornar. Em faria il·lusió. Si aquest és el vostre somni, jo... No? Vull dir, bueno, no. Complir somnis. Mira, i parlant de somnis o objectius, us faré un què prefereixes, vale? De dues coses. O sigui, guanyar Mundial a dia d'avui, quan toqui, o Champions. Quin és el títol que preferiu més? I ara Champions. Clar, ara Champions perquè el Mundial ja el tenim. Ara Champions encara no l'hem aconseguit. Seria un altre... No és perquè no quedam. Claro, no és perquè no vulguem un altre Mundial, sinó perquè el Mundial en aquell moment ja el tenim. Llavors, el pròxim... O sigui, abans ve la Champions que no el Mundial l'any que ve. Llavors ja és Champions abans que el Mundial. O sigui, el punt que esteu ara Champions. Però allò que si et borren el que ja tens, quin és més gros o quin preferiu? Mundial. Sí, no? Vale. Lucci, aquí dimensions. Pregunta per la Lucci, vale? Si jo ara t'has de mullar, vale? T'has de mojar, vale? Si no ets tu, qui creus que és la millor jugadora del món avui? Oh, que difícil. Bueno, clar, és que si dius que no ets tu... Está peleado y qui pelea. Ay, me voy a mojar. Claro, t'has de mullar. No sé, Piquero, me parece. Vale. Bueno, Florencia. Está ahí entre ellas. Hi ha un top. Sí, hi ha un top. Estàs allà a prop, tu, llavors, no? Estàs cerca. S'ho mira. Estoy arriba, no. Estàs a sobre seu, mirant-s'ho. En edat nomás estoy arriba, no? No, però, o sigui, sempre fem una mica la pregunteta aquesta de... ara, en els dos moments que esteu vosaltres, esteu al prime? O tu ja l'has passat, per dir-ho així? El mejor momento... Sí, no, a ver... Yo siempre trato de ir mejorando. Vale. Pero, no sé, ya estoy grande, el físico, no sé. No sé, trato de estar siempre en mi mejor Estoy forma. Grande, diu. Vale, bueno, cada vegada doncs intentar millorar el nivell, però és que gairebé és una fita impossible, ¿no? Sí, no, físicamente se nota. De mantenir-lo. Yo creo que físicamente he estado mejor que ahora, por ejemplo. Bueno, però clar, no? És normal, no? Sí, és normal. Por la edad, supongo. Bueno, sí. Quan notes que és com un moment òptim? No sé, 30, 29, 28, bien. Vale. Buah, queden 10 anys, Vas pujant fins a llavors. Tens 10 anys per acostar-te al teu prime, És el... Home, ja temps. Joder, sí. No, y también al final ha cambiado mucho el juego, que yo a los 18 no creo que he estado mejor que a los 25, 28. Porque el hockey era más lento, no era tan físico como ahora. Ja com que t'has d'anar adaptant també i anar intentant millorar en el que fa. Vale, una miqueta, quina és la vostra rutina del dia a dia? I amb aquesta pregunta volem aconseguir veure si sou professionals com a tal. Tu abans, a fora micros, ens has dit que fas algun
No? No has dit pràctiques, has dit pràctiques. No, perquè ara estic fent pràctiques de cotxe. Vale, de cotxe. Sí, ara estic fent pràctiques de cotxe, Vale. que m'estic traient el carnet. I no, però normalment al matí a la uni, vas a la uni, tornes de la uni i Vas ja... a Lleida. Vaig a Lleida a la uni, torno, és entrenar, perquè tenim la sort d'entrenar bastant d'hora normalment quasi tots els dies, menys el dimarts, els altres 3 dies entrenem a les que és 3:45, 4, Vale. i res, doncs entrenes i després... I et queda lliure a la tarda, Queda lliure no? a la tarda, jo en el meu cas entreno porters a Vilassana, Vale. i doncs ja el que Vale, queda, vale. doncs estudiar. És que ara no sé per què m'ha vingut com aquest apunt a fer, idiota, però la Universitat de Lleida, vas veure que va sortir una notícia al TN, que és de les que té el percentatge més alt de depressions. Això no ho havia vist, T'ho això no ho juro, sabia. t'ho prometo, es pot buscar això com a punt. Esteu bé a la Això- universitat o Jo desanima? de moment estic bé, clar. Què estudies? Jo Ui, ahir ve la depressió. A veure, Em. no, aguantem-ho. No, això. jo aquest any havia començat enginyeria mecànica, Vale, però no ha acabat de sortir del tot bé. és que enginyeria... Llavors, l'any que ve Hi ha canvi. Hi ha canvi. Mira, no és depressió, però era una de les xifres No és que no depressió, aguanta. però- Els estudiants no aguanten allà. No és depressió, però No sé per què faràs passa. l'any que ve? L'any que ve faré fisio. Me'n vaig cap a... Molt bé. Ja Sí, sí. podràs tornar a venir a parlar sobre temes de fisio, llavors, veritat? Sí. Ja tornarem. Ja tornarem. Tu, Luchi, el día a día, més tranquil·litat? Trabajo por las mañanas. Ah, sí? Sí, soy fisio. Y Però le voy a enseñar a la Anita. Faci pràctiques, vagi a pràctiques. Exacte. El conveni. Però, o sigui, ho fas perquè t'agrada també? O Sí. o és necessari tenir la feina per... A ver, es necesario. Sí. Sí, porque al final tenés que pensar en un futuro. Si bien ahora puedes cobrar y puedes vivir del hockey, pero no es lo mismo que los hombres. Algo has de tenir O sea, si tenés fent, que no? tener trabajo aparte, sí o sí. Vale. Y bueno, trabajo en la mañana, después tengo entrenamientos y estoy haciendo un máster, pero relacionado con Molt bé, fisio. hòstia, molt bé. Ja, tu volies rascar Però- aquest... No, pensava que som professionals i no fem res tot el dia i Déu-n'hi-do. No. Déu-n'hi-do com Tou de està. coses Tenemos aquí, que- Llavors, avui què? Avui no has treballat? No, ahora he dejado por el tema de los exámenes. Tengo el 21 el examen de osteopatía, así El que... 21? Sí. Però si és dissabte, 21. Es que los cursos estos son fines de semana. És una mica... Quina vida, Luchi, però quantes coses. No, hay veces que, bueno, me toca faltar los viernes a entrenar porque tengo que ir a Barcelona, pero bueno, lo voy llevando porque al final es llevadero, si no, no lo haría, si no. No, doncs No pot. equip treballador, en general, totes... Sí, A la casa rural també s'ocupen totes o hi ha alguna que... Estudiem totes, menys la... Bueno, sí, estudiem totes. Molt bé, El fill de molt bé. l'Anna Orche, que també està vivint amb mi, ha estat treballant, on treballen les de l'equip normalment, que és el Pujol a Ferrofet, però també, a part, està estudiant una carrera a la uni també. Molt bé, tu, hòstia. Ojo, aquí, A full. formacions, Ganes de... La gent que diu que allà no d'estudiar. foteu res, no sé què. No, estem totes que treballem, estudiem tot el dia. Què vol dir la gent que diu? no ho hem sentit enlloc. Però bueno, és com Si ho arriben a dir, que no s'ho pensin. No? Clar, diu la Luchi, diu, no és com los hombres. No, no. No. Hi ha molta diferència encara en això. Mucha diferencia. Encara que vosaltres potser sou de les que millor esteu. Dins No del... ens podem Sí. queixar. No ens podem queixar. Vale. Sí, en condiciones al final estamos bien, pero no puedes comparar con los hombres, pero ni un poco. Això indagaràs després. Després indagarem, després entrarem en més detall. Ara podem tractar un tema que no l'hem parlat abans. veritat. Tu, Luchi, vas jugar, perquè ara ja no, però vas jugar també a hoquei herba. Sí. Jo. O sigui, paral·lelament feies les dues disciplines? Estando en San Juan, sí. Acá no, porque no hay ningún equipo de hockey hierba cerca. Estan tots aquí, al Vallès. Claro, están más para este lado, porque me hubiera gustado entrenar, por lo menos, porque me gusta mucho hockey hierba, pero bueno, acá no se puede. Estando en San Juan, ahora cuando vuelva, voy a intentar Sí, jugar. sí? Però Està boja. Està boja. Està boja perquè en un mateix any va anar amb la selecció argentina de És que hockey això és patins fort. i amb la selecció argentina de hockey hierba. Llavors, Però això és... o quin vas començar abans? Empecé con césped, con hierba primero. Sí, els inicis Porque de... sí, mis papás eran entrenadores, así que me llevaban a la cancha y ahí empecé. Ya después empecé con patín. I Però quin és... anava a dir, és que em sorprèn perquè si tu mires hoquei patins, com a aficionat, vale? Si mires hoquei patins, no té res a veure amb l'hoquei herba. A mi em sembla avorrit. O sigui, el hoquei herba em sembla un esport avorrit. És com el futbol, però... Sí, al final es como fútbol. Perquè són 11, no? Són 11, no? I quin és millor Sí, i quines diferències hi ha? Físicamente, cuando juego hockey hierba, me siento mucho mejor en patín.
como que te cansas mucho más estando en hockey hierba que en patín. Que van corrent, és com si fos futbol, Sí, estan 11 sí. contra 11, en formació també. És No, com... sí, ja sé, que I és el aparte- hockey hierba. vaig mirar-me els Jocs Olímpics i tot, vaig seguir a Espanya. No, y los entrenamientos al final es mucho físico, estar corriendo todo el tiempo, así que se siente mucho esa diferencia en cuanto al físico. Bueno, ya después en hockey es diferente, tenés más tiempo para decidir, Ya. tenés más espacio, es como... Muchas Sí. veces me sirve lo de patín para ir a hierba porque al final tengo más tiempo para decidir. O sigui, ara estàs més familiaritzada amb el patí, no? Sí, ahora Et surt sí. més fàcil, Ahora no cansa tant, segons has dit. I No, tal. igual sí me cansa. Porque, Sí, pero no, hockey yo hierba digo es que nota. cuando estoy con hierba se nota mucho en el físico en patín, como que estoy mucho mejor físicamente. Vale. Que ens feien una pregunta que era que perquè clar, ens falta aquesta dada, a vegades costa trobar informacions sobre si ets l'única campiona del món en hoquei herba i hoquei patins, les dues coses. No, campeona del mundo en hockey hierba. Ah, no, No. Igual he estado en la selección de hockey pista, no en la de hierba en las Sí, és que leonas. és clar. Claro, es pista, es indoor, es como el futsal. Pista i no patins. No, 3 disciplines han passat aquí, O sigui, Clar. tens el hockey aquí ficat Sí, a el les hockey venes, siempre. pràcticament. Sí. Déu-n'hi-do. Coneixes alguna d'aquí a Espanya o de hockey herba? ¿Segueixes no, de la algun- selección no conozco. Ah, vale. ninguna. Jo crec que o sigui, alguna- no jo crec que segueixes... alguna No, hay Anar-lo algunas a veure. argentinas que sí están jugando en la liga española, Va. en el esférico, hay muchas. Vale. No, tema interessant molt bé. I tu, Anna, inici directament a hoquei patins Jo hoquei patins. des de petita. Sí, els 4. I Des dels era 4. a Figueres, vas començar? No, a Caldes de Malavella. Caldes de Malavella. Poble. Ah, molt bé. Sí, sí. Que ets d'allà, tu has dit. Sí. Sí. O sigui, he viscut la majoria de la meva vida a Caldes. Passa que jo vaig néixer a Rubí, a Barcelona. I d'on t'identifiques tu? D'on ets? Un moment. És un moviment. Són Rubí canvis. és... Bueno, perquè la família de la meva mare és de Rubí. Clar. I llavors jo vaig néixer a Rubí i em vaig mudar a Caldes a l'any. Molt bé. Pues jo m'identifico de Caldes Molt perquè és bé. on he viscut tota la meva vida. Molt bé. I ens demanaven, en aquest sentit, això ens ho demanava l'Ivan, crec, no sé si està apuntada per aquí, recordo... Vas estar al Figueres, no? Vaig estar al Figueres un any. Ah, vale. I el record que tens d'allà? No sé si potser... Tinc molt bon record perquè de fet vaig compartir equip amb l'Amy Blackman Ah, vale. i és un any Del que... Figueres, l'Amy, no ho sabia. Sí, bueno, perquè va ser un any que jo estava jugant amb nois a Girona i em vaig vincular amb noies al Figueres. I vam muntar un equip molt bo, que va ser un any on m'ho vaig passar molt bé, la veritat, Hòstia. i que a més vam acabar aconseguint el Campionat de Catalunya fent Benjamí. Llavors O sigui, és un any que recordo molt xulo. Amb carinyo, Amb molt carinyo, és primer any que tens un equip femení, no? Per dir-ho així, o no? O que, bueno, que es construeix això i... Bueno, és el primer any que es construeix fora de Girona un equip molt competitiu per arribar a dalt. Molt bé. I dit això, com et sents? Perquè parlant de la teva edat, realment, com et sents sent tan jove i estar a un nivell tan top o tan alt? Bueno, jo al final ho he intentat viure com a algo que he aconseguit jo i que m'ho he guanyat. O sigui que és algo pel que he lluitat i he sacrificat moltes coses, llavors m'ho agafo com algo, doncs bé, doncs normal. O sigui, per mi com algo que ha sigut normal. Vale, Sí, però sí. o sigui, t'ha valgut la pena sacrificar tantes coses? És una Sí. pregunta? Sí. Per tant, Ho seguiria fent i si ho hagués de tornar a triar, ho tornaria a triar Ho igual. tornaria a fer, Tornaria a fer, Ho tornaria a fer. Ara me l'has tret del cap una cosa que anava a dir. Ah, sí? Sí, perquè clar... Ah, bueno, això, en aquest sentit, no tens, doncs, síndrome de l'impostor en cap cas, no? Això de... No, en plan, de vegades dius 18 anys... Bueno, perquè jo també és veritat que intento no mirar la meva edat. Ja. Perquè al final sempre m'han dit, sí, és que... Clar, jo vaig debutar amb 14 anys. Clar, amb 14 anys em deien, clar, tu d'aquí 10 anys estaràs a dalt. Dic, doncs no ho sé, jo ara mateix estic Ja. aquí, ho estic fent bé ara, estic jugant ara, doncs intentaré seguir millorant i doncs intentar seguir fent ara. Ara no sé d'aquí 10 anys què Ja, faré. és un vés a saber, no? Treball Exacte. diari i t'ha Sí, portat sí. fins aquí. Exacte. 14 I ho anys tornaria a és- fer. És tercer d'ESO o segon d'ESO. Sí, exacte, i al final no només sóc jo, vull dir, els meus pares també han sacrificat molt, vull dir, al final Home, i els que tant. em portaven als entrenos, qui m'havia de portar, qui tal, qui m'havia de tornar, al final eren ells. Llavors ja no només és jo, sinó la meva família. I tant, amb aquí, Per tant- missatge d'agraïment a les famílies. Sempre. A més, clar, hi ha molts pares que ens miren, Sí. que estan o que ens escolten anant a desplaçaments A fer el sacrifici creuant-se d'ajudar. Catalunya sencera per anar a portar el seu fill o Molt bé, Tignat. filla. Per tant, tu ho tornaries a fer? Tu canviaries alguna cosa Del passat? No, igual. Yo seguí. Si tornaries a agafar la trucada del Vilassana i tornaries a... Sí, Lo no? volvería A buscar hacer. Google, què és? Vale.
mira, teníem una preocupació d'una de... Hem anat tirant alguna d'audiència, d'audients ja, però Clàudia Porta, que no sé si ve dels Porta, suposo que sí. És una nena del club. Suposem que sí, Ens diu, si us diguessin d'anar a un altre equip, ara hi aniríeu? Està preocupada per si marxaríeu del club. Si no fuéramos a otro equipo. Jo crec que ara mateix estem molt bé a Vila-sana, ens estem tractant molt bé i amb el projecte que s'ha muntat per l'any que ve i el que hi ha hagut aquest any, jo crec que estem molt bé. La veritat. Jo ho dic per mi, clar, ell no sé la Lucci, però... Clar, que si ara arribés una trucada seria una mica tard, ja, no? Sí, ara sí. No, ara no. Ya nos quedamos en Vila-sana. Per tant, ho canvio. Què hauria de passar perquè us plantegéssiu anar a un altre equip? O sigui, seria un tema de pasta, només? Es que al final sí, si es una propuesta muy buena, bueno, lo pensaria, però no sé. Al final ja és global, ja només és tema pasta, sinó, clar, jo, per exemple, he començat la uni, he començat diferents coses i s'hauria de globalment decidir si val la pena, si no, i tal. Sí, al final no está bueno estar cambiando todos los años. A mí no me gusta cambiarme, prefiero estar estable. Si estoy bien en un lugar, estabilitat o canvi, prefereixes estabilitat, eh? Bueno, molt bé. Clar, és que no és la cosa que et pot fer decidir, sinó el conjunt, això que diu ella. No, però hi ha esportistes que els hi és igual, que és, si l'oferta és millor, va amunt i avall. Depèn del punt que estigui també cadascú. Si pots marxar, fer l'experiència fora... Ara pensava que si està estudiant a Lleida, una oferta molt bona només podria venir d'un lloc. D'allà al costat. D'allà al costat. Sí. No? Tenia... Canviant una mica de tema, tenia una pregunta que ja me l'heu respost abans d'entrar, que us anava a dir, clar, tu entenc que sí, però mate sí o mate no? Mate sí. Mate sí sempre, o què? Quants mates? Perquè és que han arribat, que m'ha dit que estaven fent un mate. No, però un moment, ella vale, però... Clar, tu, ella... A mi me n'ha argentinitzat, ja. Què ha passat? Massa argentines, ja. Jo, què passa? Pues no sé, la veritat, al final compartir aquests anys amb elles, que al final, jo que sé, van a qualsevol lloc, és que s'emporten el mate tot arreu, llavors és algun dia, deixa'm-el provar. I a mi em va agradar, de fet, a l'Argentina em vaig comprar jo el mate, me'l vaig comprar jo ja per tenir-lo jo. Sí, me'l vaig comprar jo ja per tenir-lo a casa i per poder-me'l fer quan volgués jo. I quina és l'hora del mate? Tota l'hora. Tot el dia. Quan vulguis. La millor? No hay mejor siempre, hora, sí. Abans de partit, després, esmorzar... Antes del partido, sobre todo. Vale. Después, como, tomás, però... A mi m'agrada molt veure partits de hockey amb el mate. O sigui, jo que sé, vas a la pista a veure, jo que sé, qualsevol equip de la base i t'emportes el mate i... Sí, és com el acompanyante. Sí. I l'acompanyante, eh? Però quin mate és millor? Quins són millors, els uruguaios o els argentins? El mate? No, espera, és que hi ha polèmica amb això, eh? Hi ha polèmica. No sé, yo tampoco soy re matera. Me gusta, pero no te puedo decir quién es mejor, pero te voy a decir Argentina, porque soy argentina. Hem de tirar per allà. Hòstia, molta curiositat amb el tema mate, eh? És molt interessant. Però lo han probado, sí. Jo no l'he provat mai. Jo no l'he provat. A mi m'agrada bastant les herbes. Hem de fer un mate, però no l'he provat el mate. Bueno, en la Copa de la Reina... Venim a la Copa de la Reina... Clar, perquè la gràcia del mate és que tu has de deixar provar un argentí. Sí. És el que estaria... T'ha de donar indicacions. Allà trobaré una cosa amarga o dolça, no sé com és. No és així. És que si hi ha un argentí o una argentina que et digui, va, prova el mate. Bueno, hi ha uns passos que s'han de fer, perquè si no et tallen el coll. Perquè jo algun dia vaig dir que al principi, quan encara no en sabia gaire, no sé què, ho vaig provar i alguna cosa que fas... Hagas eso, no hagas eso. Jo vull... A mi m'agrada així, no? Bueno, sí. A mi m'agrada així. A mi m'agrada així, tu. Jo li foto sucre. Doncs ja està. I una altra pregunta, que no està aquí apuntada, m'ha vingut ara. Que sempre he tingut molta curiositat, perquè normalment la gent que... Si jo m'anés a viure a fora i m'anés a viure a Holanda o a un altre lloc, jo acabaria perdent el meu accent. Però els argentins no el perden. Per què no perdeu el vostre accent? Es depende también, porque nosotros estamos... Jo no he vist cap argentí, fora d'Argentina, que haya perdido el acento. La Dai l'ha perdut una mica. Sí, la Dai ja porta 6 anys aquí, que l'any que ve serà el 7è que està aquí i l'ha perdut. O sigui, quan parla amb la seva família li torna a sorgir aquest accent argentí, però l'ha perdut una mica. Ja, que això va per... No, es que al final estamos con un montón de argentinos. Tengo mi novio que es argentino y al final hablamos
entre nosotros así, no sé. Vas per mimetisme, si estiguessis sola, ben bé, no? Sí, si estàs I al sola, mig per d'un a mi... equip que parlés... És el que li va passar a la Daila, i al principi quan va arribar aquí estava sola, no? Era l'única argentina, llavors suposo que també això Li va pues, fer perdre. influeix. Pues amb aquesta regla de 3, ara que dius, has dit que el repte de l'any que ve és que... Això igual ho ha dit fora de càmeres, Bueno, pues jo ho dic aquí. El perquè- repte és... Que parli un... S'ha de parlar català, Luchi, hem d'aconseguir que parli català. Luchi Agudo en Acento català. argentino, a ver. Clar. És el que vull, Com això. seria? L'any que ve, ens emplacem. l'any que ve. Podria ser divertit, un català amb accent argentí, molt bo. seria... Nah, el cap de setmana que ve anem a jugar i anar fent el... Vale, Molt bé, molt bé. Què és el tema? El test o encara Sí, no? sí. Sí, va, saltem el test, sí o T'entens no? aquí de Perquè sí o estem no, en- De sí o no, Sense argumentació, Bueno, Ui, agafa't Tiri. fort. Agárrate. Bueno, és un intent, de fer sí o no. A vegades són preguntes d'aquestes que cal una miqueta d'argumentació. La veritat és que no me'n recordo ara de quines vaig ficar. A veure Molt si bé. són interessants o no. A veure, teníeu ganes de venir a representar novament el Vilassana aquí, al programa de la veu, o què? Sí. Sí. Sí? Sí, Ui, poc convençut, No, És el- perquè s'han de, s'han de provar la resposta entre les dues. El Vilassana guanyarà aquesta Copa de la Reina? Sí. Sí, Sí. Està molt clar. No vamos a decir no, no. Ja, No podem dir que no, no podem dir que no. Ha jugat amb la reacció que ha anat molt ràpida. Ostres, tant de bo hem encertat, no?, amb la predicció de les campiones. Això ens faria que el programa estigui més vist. Perquè com sigui al revés, és que clar, quina agafada. O sigui, Ja, és que no us volem agafar, No volem anar de xulos aquí. Creieu que en general l'hoquei català és millor que l'argentí? Sí. Sí, Sí. I ara, pregunta aliena, lloc per viure, aquí a Catalunya o Argentina? On estàs millor? Argentina. Sí. Es difícil, sí. Lo que pasa es que estando en Argentina estás con tu familia, tus amigos, es Ya. como todo el entorno, pero Ya. para vivir en cuanto a seguridad, estabilidad, acá. Acá, vale. És que a Vilassana està tranquil, molt Sí, tranquil a estamos Vilassana. Està massa tranquil·la, Si una cosa hi ha a Vilassana és tranquil·litat, això segur. Sí, sí. O sigui, el que t'ha costat més o el que et falta d'aquí, diguéssim, és la família. Sí, es la És el que familia. trobes a faltar. Vale. Dit això. Quina passa o les 5? La 4, estem a la 4. 4. Vinga. Luchi, ens ho has mig dit, però notes que físicament ja no pots aguantar tant alt rendiment com fa 6 o 7 anys? Sí. Ho has, No, és que no, ho, no. ho has dit just perquè Sí o fa no? 6 anys. Fa 6 anys 29 anys tenia, i era el prime. No? Segons ens ha 29 ens ha anys. acceptat. hòstia, és que Sí, se nota al final. Es nota, Sí, sí. Però bueno, s'ha de treballar més, dur, al gimnàs i això, ara, sí, o què? Sí, sí. Yo creo que sí, hay que trabajar mucho más que las demás, que son más Cada jóvenes, vez. al final tienen la actividad, o sea, Ah, sí? sí, Més sí, fàcil el ho físico tenen. más Però fácil. quan abans has dit que has notat un canvi de com era, per exemple, el 2010 el hoquei femení a com és ara, entenc que també feu... Clar, tu tampoc ho has acabat de viure, perquè no estaves a l'elit, era impossible, no tenies No. edat. Però el treball físic, de preparació física que es fa ara, no ha de tenir res a veure amb com es feia fa 10-15 anys. No, al final se han ido agregando un montón de cosas al gimnasio, antes casi no lo veían. O sea, nosotros en Argentina normalmente sí hemos tenido gimnasio, pero el trabajo era diferente. Ahora, no sé, el hockey es muy físico. Y bueno, I feu gimnàs, sí, bastant hacen gimnàs. mucho gimnasio, sí, sí. Teniu preparador físic? Sí. Sí. David Ballester. David Ballesteros, sí, Va. sí. Cada vegada té pinta de ser més físic, de fet, Sí, no, que és que d'esport. aquí- Si poguéssiu donar... Aquesta és complicada, Aniré a parlar lent. Si poguéssiu donar un determinat nombre de diners i els fiquen en una capsa i aquests es guarden perquè el hockey femení vagi millor a les futures generacions, ho faríeu? Però diners seus? Sí, sí, sí. Ah, en plan... Si nosotros... O sigui, tu imagina't que et diuen d'aquí 10 anys l'hoquei femení mal, Baja, sí. mal. Podeu guardar una quantitat de diners vostres ara en una caixa cadascuna de l'equip perquè sí, les futures generacions funcionin millor. Aviam, tot no, però anar posant cada cop una mica sí. O sigui, ficaríeu alguna cosa a la caixa, Sí, jo sí, jo crec que sí. Invertiríeu perquè les nenes que venen estiguessin... Sí, claramente. Sí, molt bé. Depende Sí, de sí. cuánto. Nah. No tenemos tanta plata. S'ha de poder viure, però sí, sí. Depèn de quanto, Hauríem de fer un percentatge aquí, no? Vale, però està molt bé la caixeta aquí que... La intenció, que és el que s'ha vist, que és, Sí, que és, pregunta i és complicada. la intenció, exacte. Vale, per esmentar-les també, tinc una pregunta que és, creieu que amb la Victòria Porta, perquè ha sigut la golejadora, però també amb la Maria de capitana, el Vilassana està en bones mans? Sí. Sí, sí. Sí? Sí, la Capi ya es más grande, no sé cuánto tiempo más quiera jugar, pero la Vicky todavía es joven y
Bien, sí. O sigui, hi ha també ja generacions de futur Sí. de l'esport que aquestes sí que ho tenen difícil per marxar. Se'ls ha de sumar més coses encara, no? Bueno, clar, estan bàsicament, molt a casa. Estan a casa. Trobo. Estan molt a casa, no estan a En casa casa. directament. Casa seu. Si perdeu un partit important, sou de les que hi somieu i penseu l'any demà amb els errors que heu fet individualment? Jo sí. Sí? Sí. Sí? Encara? Tu també? Sí, todavía. Ah, sí? O sigui, et He fa el llorado ruc-ruc. hasta hace 2 días, sí. Sí, fa un any perdíem les finals i era anar pensant Sí. el viatge de tornada, anar pensant. Hem fallat això o he fet això altre. Hòstia. Però sí, aquí, per exemple, alguns que han passat per aquí i que també són més de la teva edat, ens han dit que amb el temps han après a gestionar això millor i Sí, a ver. que potser amb la seva edat s'enduien a casa i es frustraven, Sí. però que després ho han anat... Bueno, sempre et molesta, no? No tanto como cuando era más chica, pero obviamente siempre... Però això és que ets molt terminamos competitiva, perdiendo. és molt competitiva. Sí, al final es, Sí, sí. es eso. Bueno, però això ho aprens a gestionar. Jo crec que jo també, jo també soc... a mi mateixa em poso bastanta pressió en plan de va, fes-ho bé i si ho has de fer, fes-ho bé, però també jo també m'ho agafo com els errors aquests que faig de, bueno, ho he fet així, podria haver fet diferent i doncs d'intentar millorar això mateix. Vull dir, jo no m'ho agafo com a d'auto-intentar-me sabotejar, sinó d'intentar millorar el que he fet. Ha anat com ha anat i corregir això perquè no et Exacte. torni a liar-la d'aquesta manera, no? Molt bé. Tinc l'última, que és el Vilassana sense els diners que es posen a darrere seria el mateix? Difícilment. Bueno, però és que no... És que, o sigui, però ja és no la és el gràcia. mateix, però és la gràcia. Al final, jo crec que el Vilassana també, al posar aquests diners, al ser dels primers clubs en posar aquests diners, també ha ajudat molt el hoquei femení a que els altres clubs hagin d'invertir més Has tirat. i has tirat com ja el fil de tu, comencem a En invertir sèrio? en hoquei femení, posem-nos en sèrio perquè això està anant i al final ara mateix l'Hoquei Lliga crec que és la millor lliga que hi ha de hoquei femení i jo crec que és un bon començament. I en part és gràcies a... I si parlem de calés... No, espera't, primer volia vincular la de... Clar, fem la pregunta de l'anterior convidat que va venir amb Blai Roca i li he dit, escolta, em pregunta per les del Vilassana i tal. I parlant d'això, diu, considereu que sou l'equip, o és l'equip el Vilassana, que més fort ha apostat per l'hoquei femení? Sí. Sí, A ver, jo crec que no sé si és más fuerte, els pero- primers Sí. en apostar fort pel femení. O sigui, si haguéssim de fer la medalla al mèrit del club que ha apostat més per l'hoquei femení, seria el Vilassana? No sé si justo el Vilassana, porque al final son muchos los equipos que van apostando. El Gijón. Gijón, también, vendrían de Gijón y vendrían de porque Palau también, sí, dirían. sí, siempre muy de abajo, de no hay tanto hockey en Gijón, entonces sí han apostado un montón. Pero bueno, Vilassana ha sido uno de los que también ha apostado un montón y así de a poquito estaría bueno que sigan sumándose más equipos. Que en surtin de nous, Sí, van inclús, saliendo no? de a poco. Sí, jo crec que ja no només és els diners, sinó apostar pel femení ja directament. Jo, per exemple, crec que el Palau, jo que he estat un any al Palau, jo crec que al Palau la base l'està treballant molt bé i pugen moltes nenes molt fortes. Ja no és invertir no només amb els diners, sinó invertir en la base, amb les teves nenes que pugin i doncs que vagin pujant també aquestes nenes. O sigui, el cas Vilassana és ben bé aquest cas especial de poble petit, es fixa en l'hoquei femení, no? Només, i està com un primer equip doncs, a dalt de tot, no? I d'anar intentant tenir-lo i cuidar-lo d'aquesta manera. Però, clar, de fet, aquest any ha passat, vull dir, nosaltres, just el cap de setmana que nosaltres vam guanyar la Copa del Món, la nostra base, tenim dos equips, el FEM 11 i el FEM 15, que van guanyar el Campionat de Catalunya també. Llavors també s'està apostant per aquesta base, doncs perquè aquestes nenes vagin pujant també. Molt bé. Doncs Molt bé. Un dels Ben que aposta explicat. més, no? Un dels clubs que aposta més. Podríem dir. Ni sí ni no. Sí, cinto bonus track Sí. i llances les Ara aquí us prohibides. apreto, una mica. Què dius? T'agafi tortícolis? Sí, no, perquè avui estic de tort. Clar. A veure, aquí sempre preguntem això. Sempre preguntem als nostres convidats i convidades que ens expliquin fins a quin punt... Ja se la Perquè a la intueixen, gent, em sembla que se la a la gent li intueixen. agrada molt el xup-xup, els calés, el d'allò. Llavors vull saber fins a quin punt podeu explicar-me sobre el que cobreu jugant a hoquei. Clar, aquí ja arriba un moment, hi ha dos nivells diferents. Vull dir, Hi ha hi ha dues respostes. Luchi Hi ha i dues després... Que és Luchi i los demás, Estic jo. No, los demás no, però jo en el meu cas Ella, sí. ella. Perquè al final vaig arribar que era menor. I clar, no, o sigui, vaig arribar a Vilassana que era menor, llavors Clar, com a no, menor... no es et pot paguen. cobrar el Amb mateix. bocates et paguen. No, home, no. Home, no ens passem amb bocates. No. Però... Sí, cobres menys, o consideres que cobres poc? No O en poc, acord. perquè al final
cobro i hi ha pocs equips a Hockey Lliga Femenina que cobrin. Vale. Llavors, o sigui, jo em sento una afortunada, Vale. com a tal. I poses valor a, Sí. a tenir-ho. Apreta. No, l'hem mirat, ens hem mirat. ¿Cuánto que...? Ens hem mirat. Bueno, no sé. No, Bueno, a ver, soy, Lo que em quizás puguis soy dir, lo de que las em que puguis más dir. cobran en femenino, pero no, o sea, no, comparado con masculino, no. No, Però, per exemple, dins de la Hockey Lliga Femenina, Sí, yo creo que De les que més, sí, sí. sí. Doncs, Sí, i l'any... Bueno, esclar, l'any que ve... Pero no sé, como lamentable. que al final es poco. Sí. O sea, Bueno, perquè és si impossible comparar, comparar-se. claro, O és sigui, ens podem comparar com a màxim Però entre això, però és que nosaltres, amb el Gijón, amb el Fraga... És que per això ens estaria bé un ventall, perquè si no ja no ja ens perdrem, ja no sabem on és. Claro, tú No, pon chico. entre esto Pon. y esto... no, entre 1.000 2.000. O sea, 1.000, 2.000. esto Just anava a preguntar-li entre 1.000 i Però sí, 2.000. home, i clar, cap és molt, baix. és molt, es poco. molt o sea, elemental, no? Vull Sí, dir, sí. per Bueno, això és- serà... 2.000, és un 3.000, sueldo, pero això. ya es demasiado. I suposo que no ho sabeu, però clar, fitxatge galàctic que parlàvem l'any que ve, igual et passa o s'iguala? sé. No se sap, no en tenim ni idea. No se sap. Li podrem preguntar en algun moment o no? Jo crec que li podrem preguntar, sí. Ja ho veurem. Ho intentarem tenir la informació. Bueno, bé, ben resposta. No, Tantejant Tantejant. aquí. clar, sempre s'ha de preguntar. Llavors, clar, aquí estem en aquesta secció. Llavors, lligat amb aquest tema, des del club, teniu la sensació que és un projecte, com a vegades passa també amb altres esports, quan hi ha una inversió a vegades, llavors passen, no sé, 10 anys i es deixa d'invertir. Aquí teniu aquesta sensació? O és una sensació que teniu que aquesta inversió pot ser prolongada en el temps? Com a jugadores, que entenc que no us ho expliquen, això. No? Oye, el año que viene ya cortamos el grifo. No us ho diuen, això. No és un... No, a ver, Però quina sensació teniu? al final por los fichajes que se van haciendo, Elsa es re joven y eso quiere decir que están pensando también en un futuro. A mí, bueno, a mí me queda poco, 2 añitos, 3, pero no, es como que parece que siguen teniendo ganas de apostar por el equipo. Así que para mí Sí, un futuro... Sí. És veritat, és una bona forma de veure-ho. O sigui, bueno, i ella ets molt jove. Sí, Uy, claro, claro. la Elsa, ella, claro, hay equipo para rato. Al final son todas muy jovencitas. Clar. Y la Dai y yo, que somos más grandes. O sigui, creus que els fitxatges també són... O sigui, no és aposta de present només, si és aposta de futur, una mica, Sí, perquè si sí. dius 2-3 anys haurà d'haver-hi una mica de relleu. També hi ha un parell de 30 i pico, no?, a l'equip, ara. La Ahí está Dai la Dai y i yo. ella. Vale. Y bueno, también eso, en la base también te vas fijando que se están preocupando mucho. Al final nosotros como que nos hemos formado al revés, el equipo, el de Hockey Liga, Sí. y a partir de ahí han estado haciendo las bases porque han crecido un montón a partir de eso. Clar, i aquesta va relacionat amb la següent pregunta, que moltes vegades, a mode despectiu, es parla del Vilassana, és Argentina, el Vilassana és Argentina, no tenen... Sí. Això es diu. Jo És com Argentina, Jo faig sí. d'advocat del diable. Què penseu d'això? Que dius, s'ha hecho al revés. Molesta, el això equipo molesta. d'Hockey Liga i després a partir d'aquí ha sigut reclam per fer la base. Com ho heu... Bueno, jo crec que al final, o sigui, òbviament no podem dir que no, perquè al final tenim 4 argentines a l'equip, vull dir, no es pot dir que no és argentinitzat perquè s'han portat 4 argentines. I tu fots mate. Però, vull dir que, clar, exacte, no ahí pots- està. Argentina también. Sí, Ja jo- està, ja, mitges argentines soc ja. No, però al final jo crec que també ha anat bé perquè al final s'ha portat una de les millors jugadores del món, s'ha portat cap aquí, llavors ha fet que també millori el nivell d'aquí. Llavors jo crec que ha sigut com una inversió, per molt que sigui que diguin que han portat l'Argentina, al final Vilassana té 4 argentines, però el Fraga en té 2. Bueno, al final s'acaben portant. Si hi ha una bona jugadora, la portes N'hi ha i Manlleu, l'agafes. La N'hi ha porta. Manlleu, que hi ha la Vale. Al final, si tu veus una bona jugadora que està creixent i al final a les argentines en aquest cas també els interessa venir cap aquí, perquè si al final la millor lliga és Hockey Lliga, per anar amb la selecció després jo crec que està bé venir cap aquí, llavors en algun club han d'anar. En I general- en aquest cas el Vilassana ha començat a fer el pas, llavors els altres equips han seguit. Ben defensat. Sí, o sigui, en general teniu moltes argentines, sou com Argentina, sí, no? Però gairebé que ens hauríeu de donar les gràcies a nivell general de fer pujar el nivell de tothom, no? No sé si donar les Si venen gràcies, cracs. però... Digue-ho. No sé si donar les gràcies com a tal, però... Pero no solo es Argentina, la que Claro. vienen también vienen de Portugal, de Chile. Chile Claro. hay un montón de jugadoras chilenas que al final es eso, le suben el nivel a la competencia. Todos los equipos tienen muchos fichajes de otros lados y son muy buenos y al final... Crec que tot és se una- van, tot és una inversió. juntando Sí, todo. i és bo que hi siguin, no?, aquests fitxatges. No, I al final tothom... ho deia per lo que...
O sigui, al final els argentins es queden a Argentina, els d'aquí aquí, els d'allà allà... És la globalització feta clar, a hockey, ara. això. I per tant, i com que també hem dit que parlaríem de rivalitats, Demana. s'ha de fer una pregunta aquí. Perquè això ja ve d'enrere, la rivalitat amb el Fraga ve d'enrere. Quina relació hi teniu? O sigui, quina és la relació entre clubs? Quina és avui? Sou rivals. Pero justo con el Fraga o con... Sí, con el Fraga. No, nosotros, es que justo yo tengo amigas en el Fraga, Bueno, están clar, las sí. argentinas No, y está fíjate que todo per això bien. dic Sí. Entre clubs, clar. Sí, no, está todo bien. Nosotros tenemos buena relación con todas, no solo con las argentinas. A ver, en la cancha obviamente somos rivales, pero nos llevamos bien, sí, no tenemos ningún problema. No. No, Fitxaríeu Són rivals. pel Fraga? Ay, es como... Bueno, clar, és que si diu que no té ningú problema... Ah, bueno, és que a veure, en què quedem? No. Ja l'hem tractat aquesta, ja l'hem tractat, no? Ara tirant. Bueno, es difícil, no sé si... S'hauria de veure. No em Es que facis es como tío, en sí, Argentina no. Boca River, no sé si va... Me doy por respondido. sí. És difícil, diu. Perfecte. jo rescato Tinc una altra, no sé si és Ah, sí, prohibida, però bueno, és ràpida. Si us trieu vosaltres per aquesta Copa de la Reina, per anar fent també el xup-xup i la prèvia, quin és el favorit a guanyar-la? Pues que hay Gijón, poder, que muchos està equipos. primer de És guanyar la que Lliga. qualsevol dels quatre mateix que hem quedat, bueno, que hem quedat els quatre de l'Hockey Lliga Qualsevol pot dels ser- quatre de cap de sèrie pot ser Jo crec candidat, que qualsevol... Sí. Sí, no solo los cabezas de serie, porque al final Cerdañola le ha ganado al... Ojo Cerdanyola, Ens ha guanyat. Sí. Ojo Cerdanyola, A tots eh? menys el Gijón ens ha guanyat, el Cerdanyola, llavors també està allí. I al final passa qualsevol cosa, perquè arriba un moment que has fet tants partits, has jugat tantes competicions, que també mentalment ja vas cansat. Que, òbviament tens ganes de guanyar i anem a guanyar, òbviament. Però jo crec que pot passar qualsevol cosa. Molt bé. Y aparte, no sé, yo creo que esta es la copa, una de las más complicadas. Sí, Porque perquè... todos los cruces son difíciles. Una de les copes més complicades Ojo Cerdanyola, que viurem aquest cap de setmana. El Cerdanyola i el Voltregà també va empatar 3-3 amb el Palau, llavors has estat allí. A un partit? A un partit pot passar de tot. Cuidado. Però per guanyar la copa no és un partit. No. No, Per n'has de guanyar fer la 3. copa has de N'has de fer passar... tres. N'has de fer 3, però... Has de fer 3 però s'ha començat el primer. Exacte. Bueno. Hòstia, partido. A veure qui l'acaba guanyant, si hi ha sorpreses o no, si és un dels quatre Vale, de sèrie. doncs per anar tancant... Sí, estem a l'hora, gairebé. Sí, vull dir una ràpida sentència. Una ràpida abans de... Perfecte. Vale, és que comentava abans, això ja potser és un tema més personal, però sempre com que rajo, però el tema dels horaris aquests, A nosaltres no ens agrada. a mi no m'agrada. O sigui, com a que aficionat. es jugui a hores de plena... Tu ho deies abans, tu et fregiràs. Jo em fregiré. O sigui, jugar en un pavelló on entra sol, que fa calor, a la 1 del migdia i a les 4 de la tarda, Dissabte, setmana quarts de que estarem semifinals. a 35 graus, I a més pot entrar el sol directament cap a la porteria. És Llavors, perfecte, ja... és perfecte. serà espectacular. Sí, al final el problema ha sido la fecha, que no debería haber sido... Na tan tarde, ¿eh? Claro, tan tarde. Pero bueno, los horarios sí, igual siempre han sido estos horarios con la Copa de la Reina. Clar, però és que Però aquest no és us el- agraden. No. Però vull dir que no és a el mí no mismo me gusta. jugar-ho al No. juny que al febrer o al març. Clar, el Jo crec febrer que no fa aquesta calor, no et fregeixes tant. No, O sigui, és que- pot fer calor i es pot estar calent, però no fa aquesta calor de Clar. morir-te. És que al febrer, a les 4, a les 5, bueno, doncs encara, pot ser bona hora, un dissabte, no? que t'has tirat d'allò. I a més, sumat a aquesta sentència que tires, que ens has explicat abans, que no teniu hotel. Això una mica... Sí. Per dir-ho, per No, deixar la sí. dada que la gent sàpiga que tornareu el divendres al vespre cap a casa, no? Cadascú. Que I l'any demà us recolliran a saber a quina hora, si teniu semifinal, per arribar al migdia. O sigui, que això es deriva d'haver organitzat la Copa tard i... Sí, claro, te vas organizando en el momento. Eso también es todo el tema de jugar los cuartos. Si ganás, al otro día venís. Bueno, organizar otra vez como venimos para... No, és una castanya, això és una castanya. En fi, aquestes coses, aquest és el punt negatiu que no ens agrada. És veritat que volíem comentar una cosa positiva, que aquest cap de setmana hi ha hagut assemblea de la federació i que han modificat cosetes, que hauríem de parlar-ne més perquè ara la veritat és que se'ns allarga. A veure quines millores hi han de cara a l'any que vens, descensos, blaves, grogues, targeta no sé quin color... Nosaltres, de i fet, estàvem parlant tots dels aquests penals. Dels penals. Que has posat dir els penals... Això no és un penal, llavors. Jo no... Entenc que tindràs els 5 segons, igual. No ho sé, això suposo que ens hauran d'acabar d'explicar del tot, perquè... més a prop. Estarem pendents a veure si hem d'elogiar el bon canvi o si rajem perquè no ens agrada. De moment estaré preparat per si cal De moment estàs amb la escopeta... Si tot és una en mà. merda, estaré preparat per dir-ho Sí, jo. bueno. I res més, gent, gràcies per veure aquest
bon programa, jo crec. Ens veiem per Cerdanyola. Sí, ens veiem per Cerdanyola. Molta sort, també, que vagi Porteu bé. el mate. Vamos a llevar Jo el Sí. mate. Matecito segur. I merci per venir aquí també, perquè pensava que ho tindríem logísticament més fàcil, que hi vau jugar contra el Manlleu, Sí. però al final hi ha hagut aquí el desplaçament de quilòmetres, I per tant, gràcies per venir, i a la gent li haurà agradat molt aquest programa. I tant, doncs apa, adeu-siau. Res més.